El Xavier era aparellador i estava a l'atur fins fa uns mesos. Ara ha decidit fer-se càrrec de la carnisseria del seu sogre, que es vol jubilar. S'ha establert com a autònom amb l'ajuda del programa Fem Feina. Va sorgir així el Joan, que es volia jubilar, i llavors vam dir, escolta, per deixar el negoci perdut, doncs era la manera de no perdre un negoci que ja estava funcionant, amb una cartera de clients, i intentar agafar, aprendre l'ofici i després pues intentar-la amb el temps, quan ja tinguem l'ofici après, millorar-ho. El suport a l'autoocupació és una de les dues línies d'actuació del Fem Feina. La Rosa s'hi ha acollit després de muntar l'espai infantil Todo es Rossi, una activitat que va engegar amb l'ajuda de Can Calderón. No l'hagués muntat si no hagués tingut l'assessorament de Can Calderón. Aquí sí que tinc que remarcar-ho molt, perquè realment jo tenia un projecte, una idea, vaig anar allà, la vaig plantejar i em van dir: "Ei, nena, que és viable, vull dir, per què no?" I llavors em vaig animar. El programa Fem Feina subvenciona als autònoms les despeses de constitució del negoci, el primer any de quota d'autònoms i les llicències municipals. S'hi han destinat prop de 250.000 euros amb un màxim de 5.000 euros per sol·licitant. En el moment que l'Ajuntament et diu, escolta, doncs et podem donar això, o això que ja has pagat t'ho podem tornar, doncs dius, bé, doncs puc tornar a invertir en més publicitat, o puc tornar a invertir en jo què sé, ara a l'estiu doncs posar una barra de gelats, per exemple, no? Vull dir, coses que vols anar fent i que no pots perquè doncs, de moment vas collada econòmicament. Tot ajuda. Quan comences i estàs perdut, perquè sempre he sigut un treballador i d'això, doncs això tot ajuda a tirar endavant i a provar coses noves. L'Ajuntament ha rebut 92 sol·licituds per acollir-se a la línia d'autoocupació del Fem Feina i ja ha atorgat 22 subvencions.